I avui, on viatja el Llenguado? Avui, a un lloc on parlen català occidental i oriental alhora. Tan alhora que des de fora no se sap on són. I és que de vegades és una línia tan fina... Ara em diràs que la divisòria entre el català occidental i oriental és com una tanca metàl·lica que separa cases i carrers i que es veu, pràcticament. Com... Doncs sí, una mica sí que és així. De fet, me'n vaig a Solsona i t'ho ensenyo. Para bé l'orella. Necessito un bany de bosc. No, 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 és broma. És que sóc de poble i m'enyoro. He vingut al Solsonès i m'escapo a Lladurs, als camps de Cal Xalagues. Això és un pi, concretament la seva varietat és pinassa, que és l'arbre més típic del Solsonès. Aquí, precisament, podem veure dues classes de pi, que són els més típics de la nostra comarca. Si t'hi fixes, n'hi ha un que té un tom més vermellós i l'escorça més prima, que és un pi roig. De fet, al Solsonès li diem rajolet. Ah, rajolet. Del pi roig se'n sol dir rojalet, però en alguns llocs, com a Solsona, han fet una metàtesi i han canviat l'ordre de dues vocals, rajolet. I a sota els pins ja ha passat alguna bèstia. Aquí podem veure clarament com porc fer i ha fet festa major. Aquí fa una mica de planellet, que segurament s'hi va entollar l'aigua. El porc fer, de fet, si busquem una mica, fem una mica de porc fer... Aviam, farem de porc fer aquí. La humitat ja la tens. Vale. És una olor molt característica, olor de bosc. Doncs el porc fer és el que busque. Humitat, refregar-se, fer-se aquí la seva banyadeta, poder-se rascar una mica i continuar el seu camí. Solsona, trepitjant la línia. He vingut aquí a buscar paraules. Però, de moment, el que sento és la remor del bosc a la casa pairal del Daniel Rovira. D'ell m'inquieten algunes vocals. Busque, refregar-se... Aquí hi ha alguna cosa que no em quadra. Tu t'agrada molt mossegar, eh? Pues aquest és el ruc típic català. És la raça autòctona de Catalunya, és el guarà català. I veig que els encanta el pa, no? Bueno, el pa... El pa, per elles, és una gormanderia que els encanta. Una què? Una gormanderia. Gormanderia. Una llaminadura. Llaminadura. Amb el pa sec, les fas anar on vols. L'únic que has de mirar... He de vigilar amb els dits. La mà plana. Alguna babada te l'enduràs, però... Sí. Veus? Sí, són molt de l'arudes, del pa. I molt, sí, molt què? Molt de l'arudes. De l'arudes. Sí. Llam... Els hi fa de l'E, els hi fa com a nel. Els hi agrada molt. Sí. Ai. I el bo que tenen és que fan de desbrossadores naturals. Clar. No necessiten ni engegar-les, ni ficar-los-hi gasolina. Elles netegen, van pasturant. Ui, ui. Oh. És la Florinda? La Xula. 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 És molt mona. Rosita, mira qui tinc. No, eh? He de venir jo. Però res, ni amb el pa bé. Sort de la psicologia rucaril del Dani. És desconfiada, però... Si tu t'hi vas acostant, com sí, si no anessis amb ella, xerrem tranquil·lament, llavors ella veu que... Ella veu que ja fa i... Ella veu que ja no li fem cas, diu, ospa, tu, aquí hi ha algú. Què? Què hi ha aquí? Què hi ha? Ara! Ah, punyetera. Ara ja sé com parla un solsoní rural. És qüestió de veure com parlen els solsonins urbans. Que hi ha alguna cosa estranya que no sabem bé què és. Vaig a investigar. Els de Barcelona ens diuen que som de Lleida, els de Lleida ens diuen que som de Barcelona i estem en un terme mig. La gent de Solsona parlem una mica com el català oriental i el català occidental. Estem entre mig i tenim expressions i paraules dels dos. I si jo volgués parlar amb algú que realment sap català d'aquí a Solsona, amb qui hauria de parlar? Amb l'Eugeni Berniol, que és el professor de català de l'institut que... El vas tenir, tu? Sí, el vaig tenir. Doncs aniria a parlar amb ell. Aniràs a anar a parlar amb ell, sí. Me'n vaig a veure'l. Si aquest home ha ensenyat català a mig Solsona, a mi també podrà ensenyar-me com parlen els solsonins. A vegades parleu com els de Barcelona i altres vegades com els de Lleida. Quins són els trets distintius del solsoní? Sí que tenim característiques com els de Lleida i també com els de Barcelona. Si els de Lleida tenen 5 vocals àtones, a Solsona en tenim 4, i en canvi a Barcelona només 3.
Estem entre tots dos, és veritat. Esteu entre dues aigües. Entre tots, sí, sí. I llavors diem home, com a Lleida. Clar. I en canvi, no diem com a Lleida panet, panet. Diem panet, aquesta vocal neutra. Panet, pa. Com també veníem, i a Lleida diríem veníem. A Barcelona sí que pronuncien la vocal neutra. Fan, ell fica, ell posa, canta. A Solsona diem, ell cante, agafe. La tercera persona és amb una E tancada. I això com és que us passa? Justament aquí, a Solsona. Si vols, aquí mirant un mapa... Ah, molt millor, molt millor. Solsona el trobaríem més o menys per aquí. Predomina el central, però molt a prop del nord-occidental. Llavors, totes les poblacions que més o menys estiguin en aquesta línia... Poden tenir característiques del nord-occidental i del central. Se'n diu català de transició. No és ben bé ni carn ni peix, ni central ni occidental. Però la línia divisòria existeix, de veritat? A la carena de Sant Gabriel se separen les aigües. A llevant van a parar a la conca del Cardener i el Llobregat. A ponent, a la del Segre i l'Ebre. De la mateixa manera s'hi separen els parlars. A un costat s'estenen els dialectes occidentals, a l'altre, els orientals. És un lloc que permet captar molt bé les continuïtats entre la natura i la cultura. I llavors la ratlla on seria exactament? Seria per aquí davant, mira, encén. La ratlla segueix bastant la carretera, o sigui, tot el que veiem al davant i cap a la dreta és català occidental, i el que queda cap allà darrere, o sigui que ja aniríem cap a Cardona, per exemple, tot allò és català oriental. O sigui que totes les vocals neutres van caure cap a aquell costat i cap a aquest costat d'aquí no n'hi ha cap. O sigui que si ens poséssim aquí parlaríem com a Lleida... Cap allà, exacte. Sí. I en aquest cantó parlaríem com Girona, Barcelona, les Illes. Exacte. I si anéssim a preguntar les cases d'aquí sota, doncs veuríem que de seguida les cases que queden cap allà parlen més occidental i en canvi les que queden cap a l'altra banda, doncs més oriental. I tu has nascut aquí, just en aquest, sí, a la línia. A Solsona, exacte, que som a la línia, som al mig i repartim joc. Raül Garrigasait és traductor i filòleg. Dirigeix la col·lecció de textos clàssics Bernat Metge i és escriptor. La seva primera novel·la, Els estranys, molt premiada, passa a la Solsona carlina del segle XIX. Era més o menys així. Doncs m'agrada entrar per aquí, per aquesta part de Solsona. Això és el portal de Llobera i és una part que a mi em fa pensar en la història, perquè per aquí entraven 15.000 soldats carlins amb el pretendent Carles de Borbó fa 200 anys, i entraven en un moment en què Solsona estava tota cremada, per tant, doncs, m'ho imagino com un esquelet de ciutat. Gairebé. Entraven, estaven... Sí, sí, doncs, aquí occidentalegen. I com diries que és ser solsoní? És ser d'un centre que és perifèric, alhora, no? O sigui, ens ho mirem tot des del mig, però alhora tenim sempre la sensació de ser una mica una reserva, en certa manera. Yeah. No? I això d'aquí dalt, què són els solsonins del passat? Sí, això són... De fet, n'hi ha molts a Solsona de personatges d'aquests. Això són caps de viga, n'hi ha per tota la ciutat. A més, tots tenen un aire així com barroc, que recorda una mica els gegants, també, de festa major. Diuen Raül que la vida a Solsona és lenta i una mica cerimoniosa, i que cal vigilar on poses els peus. Qui vigila no traspussis? Com, no, què? Traspussis, no ensopeguis. O sigui, no traspussar és ensopegar. Hòstia, no l'havia sentit mai, aquesta, no? Encara, no. Traspussar. Cadascú ensopega com vol, que això de fotre's de lloros és molt personal. El verb normatiu és entrebancar, encara que el DIEC també aplega empassegar, ensapegar, on la culpa és del cep, i agafeu-vos fort, entropassar. Però també hi ha vida fora de la norma. Entrepassegar. Entreposar. Trepussar. Tropissar, trabucar-se, empuntegar-se. Qui no se la fot és perquè no vol. I quines altres paraules solsonines em podries dir? Aquí, per exemple, escatxiguem. L'aigua escatxiga. Ah, esquitxa. Sí, exacte. O, per exemple, mengem madoixes. Ah, madoixa. Madoixa m'agrada molt. Quan estem molt cansats o quan hem passat una temporada així i fent moltes coses, estem escanestrillats. El que en alguns llocs es diu bull, aquí en diem donagal. Donagal. Postada. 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 Què vol dir postada? És un prestatge. Ah, molt bé. Aquí a Solsona es fa servir per dir un ocell, un moixó. Un estabat, que és el que seria un escorpí. Un estabat? Un estabat. El ratpenat és un boliac. Escatafall.
Escatafall. Escatafall. Escatafall. Què vol dir escatafall? Pues, aquesta gent que són molt sorollosos, que els agrada molt la gresca, pues, diuen, ai, quin escatafall que fan, eh? Amb en Raül ens acomiadem a la catedral. Encara m'ha d'ensenyar una última cosa. I veus res estrany, si mires amunt? Home, està molt tort, no? És com si fes equilibris, l'edifici, una mica, eh? Sí, és, però... és com un combat entre l'ordre i la vida, això. Jo crec que Solsona és una mica així. Hi ha la disbauxa de Carnaval i la solemnitat de Festa Major. Doncs aquí es veu tot això, com, sí, no? Com s'aguanta d'alguna manera. Solsona fa venir gana, si més no, a mi. En Raül m'aconsella on anar. Hola, bon dia. Ostres, quants pans, quina bona pinta que tenen, sí, no? Sí, vine, passa cap aquí, sí? Que t'ensenyo i t'explico. Mira, aquests no són cuits al forn de llenya. El forn de l'Àngela ha fet venir salivera a generacions de solsonins. Ara fa pans de moltes menes, d'aquests que ja no es troben a tot arreu. Mira, el Llonguet. Ah, Llonguet. El Llonguet. Ara s'ha sentit mai, Llonguet. Abans se'n feia moltíssims, després van deixar de fer-ne perquè l'elaboració és una miqueta més lenta i ara se'n tornen a fer. I aquí tenim un pa girat. Pa girat? Jo en diria sí. Pa de pagès, d'això. No, aquí en diem pa girat, veus? I llavors, oita, l'estrella, aquest... Ostres, això és un superpa de pagès. Aquest et duré, sempre depèn de la gent, però... a mi m'agrada el pa calent. Entrem al forn. Sí. Oh, quina bona pinta. Mira, ja ha sortit aquesta fornada. Ai, dansa amb la senalla, sisplau. La senalla? La senalla, sí, sí, això és la senalla. Li diria cistella, no? No, aquí a Solsona en diem una senalla, d'això. Vols provar-ho tu? Home, doncs sí, em faria molta gràcia. Vinga, va. Ui, que no hi arribo. Sí. Vaja, vaja. Ara. Hola. Hola, Elis. Hola. Mira, el hola. Cove. Hola, que gran. Cove? Què vol dir cove? El cove. És aquest... Això és el cove? Sí, això hi ha llocs que en diuen cistells. Aquí, això és un cove. I veus, a dins del cove hi ha tot el pa que se l'han d'endur l'Elis. Molt bé. I l'Elis sí. És la repartidora. Sí. Ah, exacte. I et puc acompanyar a sí. Repartir? Si m'ajudes a agafar el cove. Clar, i tant. Sí. Mira que bé. Mira, agafem-ho. Vinga. Adéu, Àngela. Adéu, fins després. Aquesta curva és una mica delicada. Home, és ben complicada. Aquí és important no carregar-se ningú, eh? Sí. Que si te'ls fan pagar per nous, adéu. Doncs vinga, anirem amb aquell bar d'allà. Eh? Aquí. Molt bé. Tu, però, passaràs calor, eh? Potser que et destrossis la jaqueta. Què vol dir? Destrossar? Això que feia jo. Descordar, ah, la jaqueta. Ah, descordar! Sí. Ostres, ara pensava que em volies que trenqués descordar. No, descordar i cordar. Però com que avui fa molt sol, la destrosso. Vale, doncs la destrosso. Molt bé, som-hi. Doncs vinga, som-hi. No cal que tanquem, no? Aquí no ens roben. No, però la jaqueta tan aviat te la fan destrossar com trossar. És a dir, cordar-te-la. Adéu! Ets molt coneguda aquí a Solsona. Sí, molt. Viva i morta. Què vol dir viva i morta? Què vol dir? Que jo vaig ser la primera dona carnestoltes de Solsona. De debò? Sí. La primera reina carnestoltes? Sí. Ostres, sí. Tu, quin honor. Soc l'Elis. Hola. L'any 2006, l'Elis va viure una de les experiències més bèsties per un solsoní. I m'ha portat al taller bé, Casserres, no? Perquè me'n pugui fer càrrec. Aquí fan els gegants aquí, i totes les figures del Carnaval. Sí, sé que estan treballant, no els podem molestar gaire, perquè estan treballant pel Carnaval. Estarem aquí només mirant, no els molestarem, eh? I tu te'n recordes que abans t'he explicat que havia sigut la reina Carnestoltes? Sí. Doncs vine que veuràs el meu motllo amb fang. Vale, aviam. Home, està molt bé, això. Sí, han passat uns quants anys, Han passat uns quants anys, està una mica diferent, però... Tinc menys arrugues, però... I després de ser reina Carnestoltes, què passa amb el teu gegant, diguem? Bueno, fan un ninot que és com de palla, llavors el cremen. Et cremen, eh? Sí, a mi em cremen. Sí, vas veure com et cremaven. Sí, sí, sí. I què tal? Bèstia! Va ser... Home, la impressió és forta, eh? Perquè et veus allà estirat, així i tal, però, bueno... Després
passat la primera impressió, bé. Clar, clar, és que ha de ser molt, molt estrany no veure't allà cremada. Sí, no? Perquè... i anar al teu propi enterrament i tot això, però està bé, és una cosa més del... Aquest és el gegant boig de Solsona, del Carnaval de Solsona. El braç és articulat perquè llavors et pique, saps? Quan va donant voltes et pique, llavors tu t'has d'acotar perquè no et passi... Acotar és ajupir, no? Sí, exacte. A Solsona ens devem acotar, llavors si tu no t'acotes fa... Pam! Vale. La veritat és que, bé, veus pel carrer tota la gent allò acotats ballant el bufi. I els ballant el bufi, què és el bufi? El bufi, amb B, que és el ball que es balla sempre la cançó que es canta pel Carnaval de Solsona pels carrers. D'acord. I la veritat és que està... Bueno, ens l'estimem molt, amb aquest gegant, sí, nosaltres. Si només em queda un solsoní per veure, que sigui en Roger Mas. Amb ell pugem al Castell Vell. Cap on vas? S'està menjant tots els teus cacauets. La il·lusió amb què vas començar? I com és que t'has quedat aquí, a viure doncs, a Solsona? Doncs per això, perquè necessito aquesta amplitud. Bueno, està molt humanitzat, encara que no sé, clar, si segons com ho comparis, sembla que no, però realment està molt humanitzat, però... Amb 5 minuts a peu et pots sentir en qualsevol època històrica perquè no trobes ningú. Ets fill predilecte de Solsona. Això és molta responsabilitat, és molt gros, com ho portes? No ho sé, és bueno, és una cosa que per un cantó fa vergonya. Sí. I per l'altre fa il·lusió. Això passa a vegades amb els regals, no? Quan fan un regal. Jo crec que és senzillament un reconeixement per haver mostrat les pròpies arrels sense vergonya, perquè jo crec que a vegades hi ha molta gent que per un cosmopolitisme mal entès doncs a vegades s'amaga les pròpies arrels. I jo crec que el primer lloc on tu has posat els peus i on has obert els ulls és una cosa important, simplement, i a partir d'allà és on tu voles i te'n vas a voltar. Creus que la teva música representa Solsona, aquest paisatge? No la representa, però sense Solsona seria d'una altra manera. De la muntanya ens crema la cara el rei de les coses que és mitja vida. Treu-te la roba, estira't a l'herba dalt, a muntanya el neguit s'aquieta i dorm. Cargol treu banya i mira la cara el rei de les coses que és mitja vida. Treu-te la roba, estira't a l'herba dalt la muntanya, neguit sequiet i dorm. Un mar de boira on s'emmiralla el sol cobreix totes les valls d'un país inventat. O sigui, que és veritat, depèn de si has nascut a una banda o altra d'una carretera, pots reflexar la manera com parles. Reflexar, Guillem? Això és un barbarisme. No. Reflexada la teva llum. Ho diuen al Sau, i no poden estar equivocats. Doncs aquí tenim el no tan bàrbars. A veure què diu. No tan bàrbars! Voleu infinitius? En Tarzan mataria per algun d'aquests. Són bàrbars tots? Barbarismes, vull dir. No! N'hi ha un que no ho és. Derramar. Però només quan cal pagar una despesa entre tots els veïns. És a dir, fer una derrama. Que antipàtic, oi? En canvi, reflexar, per més que ho diguin els de Sau, i atinar, són bàrbars. Tant com ho és derramar si parlem de bocar líquids. Llavors, és un barbarisme i val més oblidar-se'n. Acabem un nou llenguado on hem après com parlen a Solsona. Idiota. Dic idiota amb l'accepció original grega. Persona que només s'interessa per les seves coses. Has esmentat el teu reportatge de Solsona i no el meu dels insults. És veritat. Entre els insults i els solsoners, avui hem pescat un bon grapat de paraules fresques. Sí, doncs va, de la teva visita a Solsona em quedo. Amb que calen amb compte de no traspossar. Amb les gormanderies, amb el verb escatxigar i també que quan no pots més estàs descanistrallat. Doncs jo dels teus insults em quedo. Amb passarell, coldolla, moniato, pelacanyes, carnús i matxirulo. Calia dir-m'ho així? No, però ha estat divertit. Fins al llenguado que ve.